a veure, avui donem els pronoms febles. E partint de la base que feble vol dir dèbil, que feble vol dir dèbil, i a mi pareix que els pronoms no són dèbils, així el dèbil sóc jo, que tu 10 anys intentant entendre esta merda no n'hi ha manera. Això s'hauria de dir pronoms fills de puta. Claro, si és que la meva mestra m'ho dona xina com si fora nyas, els pronoms febles, una fulleta de res. No, això és una mentira. Sí, és molt més fàcil de lo que és. Sí, estan enganyant-nos. Sintagma preposicional. Cada frase que vinga d'un de, per exemple, vinc de la Vila Joiosa. En vinc. Qui ha dit en vinc en sa vida? Ni Joan Fuster ha dit en vinc en sa puta vida. Vinc de Sueca, en vinc. No, no ha dit en vinc, ha dit vinc de Sueca. Si canvia la cosa. Perquè tu ara si dius visc a la Vila Joiosa, i visc, H-I, visc. La suà que tinc damunt d'entendre ell és la cabra fotuda. Ell és que no té sentit. Ell és el profe de mates. Ell ho és. No és el profe de mates, no ell és. Això és la bomba a la traca. Porta el mocaor a l'armari. Porta-li. Com que porta-li? Això és porta-li a ell, però mal escrit. Com diferencia el porta-li del porta-li? Porta la camisa a l'armari. Com és femení, porta-la-hi. A mi em dius porta-la-hi i jo es dic què? Quina cosa porta-la-hi? Pronoms febles volien fer-los per aclarir-nos la vida i el que estan fent és una puta. Jo dic una cosa, jo em presento a l'oral del València i ho faig tots en pronoms febles, jo em presento i dic bon dia, I-E-A-O-N-O-U. Què has dit? I jo pues he dit que bon dia, que vaig anar l'altre dia així, que vaig comprar això i que vaig comprar l'altre. I m'aproves perquè t'ho ha dit tot en els pronoms febles dels dimonis. Xica, truquitos, a lo millor mos compensa.